Hola, somos los fundadores de Pickeltech. En Pickeltech trabajamos en proyectos de ciencia de datos, machine learning, estadística, inteligencia artificial. Y dotamos de gran rigor científico a todos nuestros proyectos, así como de una alta componente de investigación e innovación. Trabajamos sobre todo en los sectores de la salud, el deporte y la tecnología. Y para ello nos rodeamos de colaboradores que saben mucho sobre su sector. Y es de toda esta gente de la que queremos aprender. Y por eso lanzamos este canal donde vamos a conocer de primera mano cómo se relacionan con la ciencia de datos. Empezamos muy fuerte, con una persona que prácticamente no requiere introducción. Hoy os traemos la entrevista a Kilian Jornet, corredor de montaña, ultrafondista, alpinista y esquiador. Kilian es probablemente uno de los atletas que más ha dominado su disciplina durante los últimos años. En varias ocasiones ha ganado carreras tan prestigiosas como la Ultra Trail del Mont Blanc, la Hard Rock 100, Cegama, Sierre Zinal o la Maratón del Mont Blanc. Además, con su proyecto Summits of My Life, Kilian ha conseguido coronar las cimas más emblemáticas de todo el mundo en tiempo récord y con la mínima asistencia. Además, es fundador de la Kilian Jornet Foundation, cuyo foco está puesto en la preservación del entorno natural en montaña. Vamos a ver qué nos cuenta y qué planes tiene para esta temporada. Lo vamos a hacer con toda naturalidad desde su oficina. Ara mateix ens trobem en un moment de transició, sobretot tu que passes de l'estiu a l'hivern, que passes de córrer a la temporada d'esquí. Ara mateix en quin nivell de preparació et trobes en aquesta època de l'any? Doncs per mi ara és aquest moment acabo de descansar, no? Vaig acabar la temporada de córrer al mes d'octubre, després vaig agafar 3 setmanes de descans total, i ara és tornar als entrenos, però bueno, com que els objectius encara estan lluny, ara és fer base, és fer coses tranquil·les, bàsicament per mantenir una miqueta la forma, començar a crear la base per a partir de gener començar realment a ja fer els blocs més específics. De cara a l'any que ve, tens algun repte esportiu que puguis avançar, alguna cosa especial que realment tinguis en ment? Doncs encara estem fent calendari, perquè també ara mateix calendari també vol dir veure amb les nenes el que farem, els viatges, també les curses que vol fer l'Emili. Sí que la idea és anar a fer Pierramenta, que és una cursa d'esquí de muntanya, al mes de març, i després a l'estiu sí que vull fer algunes llargues i algunes curtes, però encara he de decidir el que serà. Segurament vaig estar a la loteria de la Hard Rock, que això ja apunta molt, que jo crec que si vull mirar de si podem anar cap allà, que és una cursa que m'agrada molt, i després algunes curses curtes, no sé, hi ha curses com Cegama, com Sierre Zinal, que m'encanten i potser tornar-hi estaria bé i veure si hi ha alguna més llarg també. Però bueno, al final és fer potser poques curses per poder entrenar bé i també limitar els viatges, fer bastantes curses per aquí a Noruega per preparar també. I l'Emily també té planejat tornar així a nivell professional? Sí, de fet ella aquest hivern sí que vol fer alguna Copa del Món també, a part de la Pierra i alguna més, i després a l'estiu sí, la idea que té em sembla que és també fer unes quantes curses, em sembla que algunes més que jo. Tornant potser una mica a la part que deies que ara estàs a la part d'agafar una mica de volum i pensant en la planificació, fins a quin punt et planifiques ja a nivell més tècnic, no, de l'entrenament de manera avançada? Ho fas amb setmanes d'antelació i ja saps quin entrenament faràs en detall? Ho improvises una mica més? Com ho fas? Doncs depèn del moment de la temporada. De fet, ara el que dèiem és una fase molt de transició, de començar a fer base, i ara és bàsicament, doncs, em vaig adaptant, no? Sí que més o menys sé el que vull fer, les hores, el desnivell, però és tot bastanta intensitat baixa. I després, doncs, és adaptar-me a les condicions. Si no hi ha neu, doncs no esquio, vaig a córrer. Si hi ha neu, doncs esquiar. D'hores i ritmes tampoc. Si un dia faig més o menys, és igual, no? I sí que una vegada es van aproximant més als objectius, jo diria que potser a les 8 setmanes, a 8 setmanes de l'objectiu o a 3 mesos, 8 setmanes, ja és començar a afinar, és a dir, ja començar a ser més precís i ja fer els blocs. I després, dintre dels blocs, jo crec també m'agrada molt, o sigui, l'entrenament al final és això, és posar unes càrregues de treball, no?, per donar unes adaptacions.
i sí que per adaptar aquestes càrregues podem utilitzar moltes dades. A mi la dada que potser utilitzo més per optimitzar aquestes càrregues és el feeling, no? Que encara que sembli una cosa molt bla, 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 al final és una dada que si ets constant, si la identifiques bé, doncs és una dada com les altres i potser a mi em sembla més inclusiva amb altres temes i vaig afinant en funció d'això bastant, diria, bastant el dia a dia. És a dir, tinc una planificació potser a 8 setmanes on sé cada setmana el que vull fer i després dintre de setmana l'organització més o menys dintre de setmana i després el dia a dia en funció del feeling del dia anterior o dels 4 o 5 dies anteriors, doncs modifico la càrrega. El feeling com a dada és curiós. Com definiries què és per tu el feeling? Ho pots vincular a què? A com t'has sentit respecte al ritme cardíac? Velocitat? Sí. Com ho definiries? A veure, diguéssim que, clar, quan parlem de dades de càrrega, podem mirar dades externes, no? Que és la velocitat, els metres de desnivell, el temps, la potència, o dades internes, no? Que la freqüència cardíaca, que és la variabilitat de la freqüència cardíaca, que és el lactat, que hi ha la temperatura, que hi ha doncs totes aquestes dades, no? I per altra banda, doncs, el feeling no és avui m'he llevat bé, sinó que hi ha moltes dades que no som avui capaços de trobar, no? Perquè no tenim els mecanismes, no tenim la tecnologia per trobar aquestes dades, que pot ser estrès emocional, que pot ser estrès muscular, clar, pot ser una biòpsia, però no faràs cada dia, no? Tens estressos de la càrrega mateixa, les càrregues de treball. Doncs jo crec que si tens una experiència d'anys anant analitzant i anant interpretant les sensacions que tens al matí i englobant-les, que baten de malestar muscular, a cansanci, a humor, a motivació, i tot això ho saps interpretar, per mi el feeling és això. És a dir, no és només avui em trobo bé, sinó que dir, ostres, aquest matí tinc aquestes sensacions, que això doncs, interpreto que m'està dient la càrrega que hi ha hagut els últims dies. De fet, hem sentit diverses vegades que dius que t'agrada molt experimentar i trobar els límits, no? I de fet, arrel d'haver estudiat l'arxiu que ens vas compartir amb els seus entrenaments, no? Està clar que ets meticulós en registrar-ho tot i anys d'entrenaments. Fins a quin punt després tot aquest feeling i les dades que tens de registrament les analitzes científicament? O sigui, arribes a estudiar-les fins i tot numèricament? En casos sí, és a dir, no el dia a dia, perquè després hi ha moltes coses que tampoc pots afinar molt o que no tenen tampoc tanta importància. És a dir, moltes vegades ens fixem molt en el detall de si has fet una sèrie de 2,5 minuts o de 2 minuts o si has fet 30 repeticions o 32. Això és igual. És a dir, al final jo crec que és més la visió global de del tipus de càrregues, no en el detall, sinó amb la globalitat, que el que és interessant. I el que sí que m'agrada analitzar molt és testos precisos, és a dir, durant la temporada o cada X anys o cada any diferents testos, doncs amb una cosa molt, intentar aïllar totes les diferents variables i focalitzar en una, no? I aquesta una pot ser des de l'alimentació, doncs aleshores vas a treballar, no sé, en una pista d'atletisme que saps que no hi ha cap variable de terreny, ni de meteo, ni d'històries, i et pots a fer un test de 8 hores o tal, provant coses d'alimentació. I aleshores d'aquí em trec conclusions. O a nivell, també pot ser a nivell de concentració cognitiva, no? Un test vaig fer una tirada de 50 i pico hores, 56 hores, amb terreny molt tècnic, no? I al final eren, doncs això, 160 quilòmetres i havies d'estar molt, molt concentrat perquè era escalada i no podies caure, no? I aleshores era molt interessant veure com a nivell cognitiu doncs, la tensió pujava i baixava, com fent a vegades una microsiesta de 5 minuts et tornava aquesta concentració durant una hora. És a dir, testos molt específics on intentes buscar
una dada de treball molt específica i a partir d'aquí doncs, treure conclusions. I després, amb els entrenos en general, és veure més patterns globals, no? Per exemple, doncs, durant aquesta temporada he estat entrenant d'aquesta manera, o el meu pes ha sigut aquest, o el tipus d'esforç que feia els entrenaments ha sigut així, i m'ha donat aquests resultats, no més que a una setmana vista, que poden haver-hi tants factors. Jo crec que és més analitzar això. I aquí sí que hi ha coses més interessants, sí. Tens algun test preferit que repeteixis periòdicament? I espero que no sigui el de 160 quilòmetres. No, la veritat és que així hi ha testos per saber la forma que estic en el moment. Això sí que em vaig fent, que poden ser tant de pujada en algunes zones més concretes i veure també doncs, de sensacions. Sobretot és més per veure si estic en quin moment de la preparació estic a nivell de cardio, a nivell muscular. I això sí que són tests que faig regularment, però després d'aquests temps més experimentals, al final doncs, és més per saber, per treure conclusions que després et duren molt temps, no? Que després l'adaptació no és que el nivell cognitiu canviï d'un any per l'altre, no? Però és més veure quins són aquests límits. És molt interessant perquè destaques molt la part mental, que de fet, parlant amb diferents equips de preparació, de diferents equips, de diferents disciplines, ens adonem de que cada dia més se li dona molta més importància a la part mental dels atletes, però tot així ens adonem que queda molt per fer i un dels àmbits on intentem treballar nosaltres és precisament intentar utilitzar la ciència de dades dins de l'àmbit de la salut mental, no? Dels esportistes. Tu, particularment, com treballes la part mental? O sigui, sabem, almenys a través dels documentals, que la part mental ha marcat part de la teva carrera. Com la treballes actualment? Doncs no específicament, en el sentit que no faig cap exercici o activitat mental conscient, no? Tampoc no. Però jo crec que moltes vegades és intentar simplificar les coses. És a dir, jo crec que això és una cosa que costa molt, però és intentar treure tot el que és el soroll paràsit. I intentar això, doncs, quan veus que hi ha molt estrès o molt d'allò, doncs intentar analitzar quin és aquest soroll paràsit que no et deixa concentrar-te, no et deixa amb els objectius, si estàs entrenant no et deixa per rendir. I jo crec que aquesta és la clau, no? I com fer-ho, doncs hi ha mil maneres, no? Des d'organitzar-se fins a fer exercicis mentals, fins a trobar quins són aquests problemes. Però jo crec que aquesta és una clau, no? I sí, de saber simplificar i racionalitzar molt, sí, en general tot. I comptes amb suport psicològic d'algun psicòleg o d'algun professional de psicologia, psiquiatria? No, soc molt autodidacta i com que soc bastant anàrquic amb el que faig, bueno, més que anàrquic és que m'agrada anar al meu ritme o no dependre d'altres per anar a entrenar. Per això també entreno moltes vegades al 90% sol, no? Però i el mateix que amb l'entrenament físic, que m'agrada molt llegir literatura científica, parlar amb entrenadors, veure què estan fent, doncs amb psicologia és el mateix. M'agrada molt, doncs tinc amics psicòlegs i parlar, veure coses que estan fent, veure també a nivell d'estudis i després doncs trobar les coses que a mi em funcionen o les coses que veig que per mi són rellevants. Canviem una mica de sector, passem una mica més al sector més tecnologia i innovació. Com creus que ha evolucionat i sobretot quin impacte ha tingut la tecnologia a les curses de muntanya i també, igualment, a l'alpinisme? Doncs
ha evolucionat, molt, no? Perquè abans no existia i fa 15 anys no existia i ara hi és present amb tot, no? I ho veiem. Jo crec que influeix en diferents coses. Una cosa és la seguretat. Amb la seguretat, evidentment, ha influït moltíssim. Ja des del sol sentit que ara tenim un telèfon mòbil on podem trucar, on podem enviar un avís. Abans hi havia ràdios, es feia servir poc. Després hi ha una qüestió d'estil, que moltes vegades quan vas a fer un ascens decideixes de no portar-ho per no tenir aquestes influències, però tenim la possibilitat de tenir aquesta tecnologia per seguretat que és molt, molt gran, no? Inclús el poder estar parlant amb un doctor si tens un problema o algú té un problema en muntanya i poder fer unes manipulacions, unes intervencions a distància, no? Això per una banda. I per l'altra banda, amb tot el que és risk assessment, o sigui, amb els riscos que hi ha, doncs també tenim unes previsions a nivell meteorològic, de llaus, també a nivell de dades, doncs molta gent fent reports de com estan les condicions, de com hi ha accidents, doncs també això ens dona molta informació que ens fa anar més segurs d'aquesta banda. I per últim jo diria que és amb la preparació tant tècnica com física o mental, no? Amb eines que han anat sortint de treball, que ja sigui fent molt més senzill recopilar dades. Abans parlàvem, abans havies de fer un test d'esforç amb un munt de màquines que eren molt cares per poder treure unes dades fisiològiques i avui hi ha aplicacions del mòbil que et calculen la velocitat d'execució d'un exercici de força o pots calcular la variabilitat de freqüència cardíaca amb el rellotge i amb una aplicació. És a dir, sí que ha canviat molt en aquest sentit. Sí, jo crec que ajuda amb tot això. Per altra banda, jo crec que també a vegades tanta informació ens està també... És a dir, molta informació no som capaços de context. Moltes vegades jo crec que el problema avui amb tanta dada és que ens quedem amb la singularitat, és amb la dada concreta i no amb el context o amb el que realment vol dir, no? I aquí jo crec que és on moltes vegades anem perduts o canviem direccions tant de seguretat com d'entrenament com d'això per aquesta dada singular que no la posem en el context que seria necessari. És curiós que comentaves tots els beneficis que ha portat la tecnologia, però de cara al material, jo crec que ets una persona, un atleta bastant conegut per ser bastant minimalista de cara a afrontar l'ascens a l'Everest o pujar al Mont Blanc amb sabatilles de córrer, no? Quin és com definiries el teu approach, el teu apropament a la muntanya en aquest sentit de minimalisme, no minimalisme, on poses la frontera, no? Bé, jo crec que la meva filosofia al fer activitats és anar amb el mínim que necessitis, és a dir, per tenir l'experiència més com a ésser humà, no? És a dir, l'interessant no és córrer aquesta velocitat o pujar en aquest cim o anar en aquest lloc, sinó és l'experiència per arribar-hi, no? L'aprenentatge i veure si ho ets capaç o no? Perquè al final, evidentment, posem l'exemple, per pujar al cim de l'Everest, doncs des de pujar, sortint des de casa teva, pilota picada, fins al cim, fins a pujar al cim amb helicòpter, doncs els dos, l'objectiu ha sigut el mateix, has estat en el cim de l'Everest, no? Però el camí ha estat molt diferent, no? Un ha sigut agafant tota la tecnologia possible per fer-ho el més senzill possible, que això seria agafar un helicòpter, posar-te al cim i ja està, i l'altre seria el minimalista, no? És a dir, he anat amb el que he nascut, amb boles i així. Aleshores, doncs, evidentment, com a animals estem mal fets, no? Perquè per fer alpinisme tenim unes capacitats fisiològiques bastant limitades i per això necessitem un material. El que passa és que per mi, com menys material necessiti, vol dir que més m'he d'esforçar o més he de fer créixer les meves capacitats intrínseques per ser capaç d'assolir aquest objectiu. No?
per mi l'objectiu és el reduir, el reduir el material necessari per ser jo el que puja a la muntanya o el que fa la cursa i no que sigui la tecnologia la que ho permet. Perquè t'has passat un munt d'anys col·laborant activament amb Salomon, també en temes de tecnologia aplicada, crec que a materials i a teixits i a esport, no? En aquesta col·laboració, buscaves aquesta filosofia o quina ha sigut la línia, si és que hi ha hagut una línia que s'ha mantingut? Sí, per mi sempre ha sigut aquesta línia. De fet, el meu target, per exemple, a l'hora de fer unes sabates, a l'hora de fer allò, ha sigut que no sentin, que no es notin. És a dir, sempre, o la roba, el mateix, no? Que pugui ser el més... Sí, que no hagis de notar el material, no? Que, evidentment, t'aporti els beneficis que necessites per suplir aquestes carències fisiològiques que tenim com animals, però que no el sentis, no? Que no sigui un cert... Evidentment, des del moment que poses unes sabates o una peça de roba, ja portes un dopatge tecnològic, no? Però fins a quin punt, doncs... És a dir, quin és el mínim dopatge tecnològic que pots fer servir per realitzar una activitat. Per mi el meu target sempre ha sigut aquest. Hi ha alguna cosa que creus que en el futur proper la tecnologia et podria proporcionar que t'agradés? O sigui, et trobes alguna cosa a faltar? Tecnologia, dades o el que sigui? Bueno, jo crec que hi ha un munt de coses. Si comencem, no sé, parlant amb roba o això, jo crec que la nanotecnologia arribarà en un moment per quedar-se, no? amb les qualitats dels teixits. Si parlem de dades, jo crec que precisament és posar el context en aquestes dades sueltes, no? És a dir, avui en dia doncs, podem tenir totes aquestes dades fisiològiques de l'entrenament, de les condicions, d'allò, però ens falta posar-hi el context, no? I jo crec que aquí és on els propers anys anirem, no? I parlant de l'entrenament específic, bàsicament la mare dels ous és saber quina ha sigut la càrrega que hi ha hagut, la càrrega real, no? Tenint en compte tots els diferents indicadors que tenim, no? I quina és la recuperació que necessitem per crear l'adaptació a aquesta càrrega. I això al final requereix de molta dada, diferents, però sobretot de trobar la peça que li doni aquest context, que la faci rellevant, que li doni un sentit. I aquí jo crec que parlem d'entrenament, però també parlem de seguretat, no? Hi ha moltes coses que no sabem. Els allaus els estudiem i estudiem la neu i moltes vegades al final el feeling de la neu i això, doncs, si tens experiència t'acaba portant el mateix, no? I ens falta conèixer molt de per què cau un allau, no? I jo crec que aquí sí que és una cosa que podem amb el temps anar-ho aprenent. M'imagino a Kilian com a autor científic en un futur proper. Sí. T'ho has plantejat alguna vegada? Falta temps. No, a veure, m'agrada molt la ciència i m'agrada molt llegir, m'agrada posar temps en fer coses, però també soc molt conscient que tenim un temps limitat i que malauradament, doncs, però vamos, jo sempre encantat de col·laborar, de donar idees o de fer els meus petits experiments, no? Vale. No t'emprenyem més amb tecnologia, que crec que en unes setmanes tindràs molt a dir en aquest aspecte. Anem a l'últim bloc, que volíem parlar també una miqueta de la fundació, amb la qual també estem en contacte, perquè, de fet, les dades, la tecnologia també pot servir per protegir la natura i la muntanya. I en aquest sentit, des de la vostra fundació, què és el que feu? Què és el que podries dir que feu? Doncs bé, la missió de la fundació és la preservació dels ecosistemes de muntanya, no? I aquí sí que fem diferents projectes que van des d'educació, hem fet campanyes d'educació per instituts, per escoles, o més globals per atletes, d'outdoor. També hem fet alguns projectes de recerca científica, de neu, de gel,
i també altres programes més pensant en la biodiversitat. I les dades jo crec que aquí sí que són molt interessants i ho podem veure tant amb la recerca científica. De fet, per exemple, estem treballant amb alguns glaciòlegs que estudien els canvis que està patint els glaciars i gràcies a les dades doncs, avui són capaços, a través d'imatges satèl·lit, per exemple, de no saber no només el gel que està fonent, però sinó també el gel que hi ha sota de les morrenes de les pedres i això, i fer unes estimacions molt més precises, inclús que anant sobre terreny, no? I això és la dada el que ho permet. I per altra banda, també en biodiversitat, jo crec que coses com problemes que hi ha avui en dia, com són la sobrefreqüentació, com és la disminució d'espècies, jo crec que aquí amb l'ús de dades es pot fer molt treball i, de fet, estem treballant amb alguns projectes que van cap a aquestes direccions perquè creiem que al futur hem d'utilitzar la tecnologia que tenim per regular-nos millor, perquè la capacitat d'acollida d'aquests ecosistemes doncs, sigui respectada i la manera més senzilla de fer-ho i la manera més... Sí, la millor manera és a través de les dades. I ara parlaves en aquest projecte de sobrefreqüentació de la importància que té la tecnologia, no? I l'hem estat explorant una mica com poder mesurar freqüentació en llocs remots. I una de les coses que de vegades pensem o ens hem trobat és que potser aquesta tecnologia té un propietari, no?, que es beneficia de que la gent freqüenti la natura perquè ven un servei o ven tecnologia aplicada a l'esport o al teixit o sabates, material, no? Després, el que trobem és que podrien col·laborar també amb desenvolupar aquestes eines per després protegir la natura. Amb la teva experiència amb els diferents col·laboradors que has tingut, activament els agrada col·laborar de manera desinteressada o trobeu dificultats en quant a trobar col·laboracions d'aquest tipus? A veure, en general la gent vol col·laborar, vol fer coses i, de fet, quan és a nivell privat, a nivell de companyies, al final depèn molt de la línia de l'empresa, del CEO i així, si és un motivat o no. Bàsicament va per aquí. Després, a nivell d'usuaris, sí que hi ha molta gent que vol col·laborar, vol fer coses i jo crec que això dona molta força, no?, al veure aquest poder de col·laboració de la gent. També el que és interessant és veure que hi ha molta gent que vol ajudar o vol millorar l'empremta carboni, però després no reflexa això, per exemple, amb la venda dels productes, no? És a dir, hi ha marques que diuen traiem un model que és més sostenible que un altre i a nivell de ventes, doncs, encara que la gent ens demani que volen més sostenible, doncs a nivell de ventes no es troba aquesta relació o també passa, doncs, per exemple, amb els esports outdoor, no?, que al final doncs, és la gent que té una consciència mediambiental més gran comparat amb altres sectors de la societat, però que l'empremta carboni nostra doncs, és més alta, sobretot per al nivell de transport, per anar, la majoria de gent viu a ciutats i després van a zones de natura a practicar, no? I aleshores és veure que avui en dia hi ha un nivell de consciència, tant a nivell d'individus com a nivell privat i a nivell públic també, però falta que això es traspassi a resultats, no? El que dèiem de dades, doncs, la gent diu, ostres, sí, estarà molt bé, però de moment potser la gent no vol donar o no vol que les seves dades siguin accessibles aquí. El mateix que parlàvem amb el nivell de material, no? Estem en aquest punt on hi ha la consciència però encara no hi ha l'acció, o sigui, la gent no vol assumir l'acció. Però ets optimista o no? Sí, soc optimista, sí, perquè cada vegada jo crec que va més, cada vegada hi ha més gent que sí que vol passar a l'acció i també que de companyies doncs
doncs hi ha coses que s'estan començant a fer bé, hi ha molt greenwashing també, molt, però també hi ha coses que s'estan fent bé i que això també està donant impuls, i jo crec que al final és canviar, al final s'ha de canviar tota aquesta part més sistèmica, no? Perquè sigui perquè al final l'individu no hagi de ser ell o ella el que faci el que escolleixi, no? Sinó que ja vingui amb el sistema doncs, des de nivell públic. No? Un altre tema, però, per exemple, la petjada de CO2 que tenim com a individus per gasto públic, és a dir, per escoles, per sanitat pública, per manteniment de carreteres, per tot el que és servei públic, a França és 1,6 tones per habitant, no? Que això és gairebé el màxim que hauria d'assumir. És a dir, hi ha coses que no en som conscients, però que tenim allà, i si això a nivell governamental es baixa, per exemple, ja la nostra petjada individual doncs, baixaria sense que nosaltres hem de fer res. No? I el mateix passaria si les companyies que produeixen productes doncs, ja baixessin la seva empremta, també els mètodes de consum, que no tot recaigui en l'acció de l'individu i que no es posi la culpa a l'individu, sinó que el sistema, tant públic com privat, doncs canviï. Jo crec que el canvi real arribarà quan arribi això. Si els individus que podem escollir, doncs evidentment ho hem de fer, però on hem d'apretar és perquè a nivell públic i privat doncs hi hagi un canvi que afecti a tota la societat. Crec que com a gairebé penúltima pregunta ha quedat molt bé. Ja per concloure, volíem una pregunta oberta. Què li demanes esportivament, a nivell esportiu, a l'any 2022? No ho sé, és que jo crec que a nivell d'objectius, com que estic molt satisfet del que he fet amb la meva carrera i no veig la meva carrera endarrere, és a dir, tinc moltes ganes de seguir competint i de fer resultats i de fer projectes, però bàsicament és passar-m'ho bé, perquè, és a dir, el meu ego està molt content amb el que he fet i ara bàsicament és passar-m'ho bé, és disfrutar i experimentar, i bàsicament això, experimentar i disfrutar. I a nivell personal o professional no esportiu, hi ha alguna cosa que li demanis que es pugui compartir? Doncs jo crec que a nivell personal seguir gaudint del que és veure dos nenes créixer, no? Que això és un viatge que és increïble. I després també això, intentar, ja sigui amb la fundació, ja sigui amb altres projectes, d'una manera realista, però també que pugui tenir influència, anar treballant per això, perquè aquestes nenes que estan creixent puguin disfrutar d'un planeta almenys com ho hem fet nosaltres. Ok, sona molt bé. Molt bé, doncs jo crec que l'entrevista la donem per acabada, no, Juan? Sí. Perfecte, crec que ha quedat molt completa, molt bé. Moltíssimes gràcies per les respostes. Sí, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies per la conversa i ens seguim trobant, sigui a les muntanyes o sigui amb la ciència. Una abraçada a tots.